Toni i jo som els delegats de protecció de dades de la universitat, que ja us explicarem què som exactament en l'apartat final de la introducció. Us demano perdó d'entrada, perquè la primera part, que la donaré jo perquè és més jurídica, la primera part és molta informació sobre la normativa d'aplicació. Però és inevitable donar-vos aquesta informació. És necessari donar-vos aquesta informació per poder-vos explicar com s'aplica a la universitat. O sigui, ja veureu que quan us parlem de quines imatges es poden captar, si es poden registrar o no es poden registrar, què és el que s'ha d'informar o no s'ha d'informar, quins són els drets, etc etc. No caldrà que us ho expliquem perquè ja ho veureu que amb la norma general és, ja ho veureu vosaltres mateixos per què el de les instruccions i el per què de les guies i el per què ho exigim que sigui d'una manera o d'una altra. Sí. Llavors, és inevitable que us donem, perdoneu, el tostón jurídic d'entrada i per això demano disculpes perquè potser és una mica tostón. Ho intentarem fer el més àgil possible. Si és molt tostón, Toni, tu em pares, que des del punt de vista molt tècnic, tu ja ho fas a vegades i això me va bé. Molt bé, doncs comencem, si et sembla. De moment només es veu la primera pantalla, la primera... Sí, ho vaig controlant jo, així que quan jo aniré avançant segons tu facis i si no, tu me pegues el toque. Molt bé. Bé, què us ho explicarem? Ah, hi falten els números 2, 3 i 4, eh? Però bé, és igual. Què us ho explicarem aquí, o això? Farem una... Disculpa, em sembla que no és la darrera versió, eh? Ah, que no? Ah, doncs rectifiquem no. Un moment, bueno, això. A veure... Mentre el Toni va buscant-ho, us començo amb la primera diapositiva respecte a la introducció. A la primera diapositiva us fèiem una reflexió sobre els drets regulats en la Llei Orgànica d'Universitats, en la Constitució i en la Llei Orgànica d'Universitats. El titulàvem El dret a l'educació a ser avaluat i a la privadesa. Penseu que ja ho sabeu, que el dret a l'educació inclou no només el dret a rebre la formació, sinó el dret de ser avaluat i també està recollit així en la Llei Orgànica d'Universitats i està també recollit en el reglament dels estudiants universitàries. Digues. S'està veient la presentació correctament? Sí, sí. Vale. D'acord. Molt bé. Ja estic en la següent diapositiva, Toni. D'acord. Aquí? Bé, la introducció. Sí. Va. Bé, això és un petit índex que us explicarem a la introducció. He començat a explicar-vos el primer apartat, el dret a l'educació, a ser avaluat i a la privadesa. Després us explicarem el concepte de legitimació, els drets de la persona interessada. En concret, ens centrarem en els drets d'imatge, perquè sempre és un tema que ens consulteu bastant sovint i és un tema controvertit i us explicarem qui són els delegats de protecció de dades que us hem fet un avançament abans. Ja pot seguir, Toni. Molt bé. Llavors, és important això que us estava explicant abans, el dret a l'educació comprèn també el dret a ser avaluat i això és important perquè tenim una llei orgànica a universitats que ens empara. Com veureu més endavant, doncs, això ens permet que no haguem de demanar el consentiment per avaluar els estudiants, sinó que hi ha una llei orgànica que ens diu pots avaluar-lo, de fet, has d'avaluar-los. D'acord? Per això no cal que li demanem als estudiants un consentiment després, per exemple, puc avaluar-te? No, ho has de fer i ja està. I a més tens una llei que et legitima. Sí? Quan parlem de drets, quan parlem de protecció de dades personals, en general hem de tenir en compte dos conceptes molt bàsics. S'han de tenir en compte el concepte de ponderació de drets. Quan vagis a fer una acció respecte a alguna actuació que contingui dades personals, t'has de plantejar si aquella acció és proporcional a la finalitat, si és necessari fer-ho i si és idoni fer-ho. Si teniu aquests conceptes clars, en qualsevol tractament de dades personals, en qualsevol concepte, fins i tot en la vostra vida privada, també ho podeu aplicar.
I també els principis, que no els us hem reproduït tots, però sí els que creiem que us és d'aplicació, tant com des del punt de vista de docents com des del punt de vista d'investigació, investigadors. Els principis que cal complir per la protecció de dades que estan recollits així en el Reglament Europeu de Protecció de Dades són els següents. El de minimització de dades, és a dir, només pots utilitzar aquelles dades que siguin necessàries, ja veureu que aquest concepte en parlarem quan parlem de la publicació de les notes. Només s'han de fer ús dels canals i eines institucionals, més que res perquè els canals i eines institucionals són els que ens garanteixen, i això el Toni ho sap més que ningú des del punt de vista informàtic, són els que garanteixen d'alguna manera que s'acompleixen les mesures de seguretat. Aquelles mesures de seguretat que nosaltres no les veiem però existeixen, estan darrere, sinó que els expliquen a l'Autònoma de Barcelona que els hi ha anat passant, no? La limitació en el període de publicació, és evident que, per exemple, un llistat de notes no pot estar publicat a internet durant 10 anys. Només ha d'estar publicat durant el temps que és necessari que estigui publicat. I a què cal informar a les persones conforme estàs tractant les seves dades personals. Això són les típiques clàusules informatives que, com a persones que sou a banda de docents, ho trobareu en qualsevol formulari o hauria d'estar en qualsevol formulari en el qual doneu les vostres dades personals com a persones, com a pares, com a el que sigui. No, aquest concepte de legitimació per tractar les dades personals que us he fet una petita indicació en la diapositiva anterior. El que exigeix el Reglament Europeu de Protecció de Dades és que per tractar les dades has d'estar legitimat. Has de tindre un motiu que t'empari. Sí? Els motius estan establerts en el Reglament Europeu i pel que fa a nosaltres i el que ens importa a nosaltres són dos motius. El principal, que és que ja nosaltres podem tractar les dades perquè complim una missió realitzada en interès públic o en l'exercici de poders públics, és a dir, hi ha una llei orgànica d'universitats que ens diu universitats podeu fer docència, heu de fer docència, universitats podeu investigar. Llavors, per exemple, hi podem fer moltes altres coses. Llavors, hi ha una llei orgànica que ens empara a realitzar aquests tractaments de dades personals. Sí? I un altre criteri, una altra base jurídica, se n'en diu, que ens legitima a tractar dades personals, és el consentiment, que s'utilitza en alguns casos. Ja ho veurem. No sé si ho veiem aquí, però bueno, ja ho comentarem en alguna ocasió. Què són els drets de la persona interessada? Els drets de la persona interessada són molt importants que els sapigueu des del punt de vista personal, ja. El Reglament Europeu i també així ha estat recollit en la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals, la 3/2018, estableix que qualsevol persona de la qual es tractin dades personals pot accedir-hi, pot sol·licitar la rectificació, pot sol·licitar la supressió o limitació i pot oposar-se al seu tractament. Aquests drets estan recollits, i estic segura que ho teniu ben al cap, en totes les clàusules de protecció de dades personals, en tots els formularis allí on s'informa, han d'estar recollits aquests drets amb indicació de on se poden exercir. Sí? Lligat a això, el dret a la informació és el dret a que té qualsevol persona que se li informi sobre l'ús que es fa de les seves dades. És la clausuleta del final que us he comentat ara mateix. En tot formulari on es recullen dades personals, s'ha d'informar de les dades del responsable del tractament. Aquí diu responsable del contracte, perdoneu, aquí s'ha de rectificar Toni, quan passem la presentació. És el responsable del tractament. A les dades del responsable del tractament, en el nostre cas, sempre és la Universitat Rovira i Virgili i el seu representant és la rectora, en aquest cas. Però en tots els tractaments de la universitat, el responsable del tractament és la URB. S'ha d'indicar les dades dels DPDs, s'ha d'indicar la base jurídica del tractament i les finalitats. Això que us he dit abans, doncs s'ha de dir, doncs, base jurídica és el compliment d'una missió d'interès públic, o l'exercici de poders públics i la finalitat del tractament, doncs la finalitat de docència, la finalitat que sigui.
S'ha d'indicar si aquestes dades es traspassaran a altres persones, als destinataris, el temps de conservació de les dades. Si no és possible informar del termini exacte, doncs s'ha de poder informar de on es pot buscar aquesta informació i la possibilitat d'exercici dels drets que us hem indicat abans, d'accés, rectificació, supressió, limitació i oposició. Diguéssim que això ha de contenir una clàusula de protecció de dades. Bé, i en particular, què passa amb els drets d'imatge? Els drets d'imatge no només estan regulats com a dades personals en caràcter general en la llei orgànica en el Reglament Europeu i la Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals, sinó que també està regulat particularment en l'article 18.1 de la Constitució Espanyola i la Llei Orgànica 1/82, per la qual cosa, quan tractem imatges, hem de tenir tant en compte el Reglament Europeu de Protecció de Dades i la Llei Orgànica de Protecció de Dades com la Llei Orgànica 1/82, que és la llei orgànica del dret a la intimitat, a l'honor, etc., etc., ja de fa uns quants anys. En caràcter general, al regular aquesta llei, que és necessari el consentiment abans de captar, publicar o difondre imatges, en aquest cas és un fet particular, d'estudiants on estiguin clarament identificables. Val. Quan no cal demanar el consentiment? En caràcter general, no cal demanar el consentiment en un esdeveniment públic. Exemple, foto agafada en una manifestació pública, en el carrer, diguéssim. Doncs aquella fotografia doncs, no has de demanar el consentiment. Fotografia agafada en un laboratori on surten estudiants. En aquella fotografia has de demanar el consentiment, no és un esdeveniment públic. Sí? Quan no és necessari? Doncs quan les imatges estan difuminades o no es poden identificar les persones. Sí? En aquest cas, no hi ha dades. Per finalitzar, qui són els delegats de protecció de dades? Ja us hem dit. De moment, som en Toni i jo, som diguéssim, dos caps, perquè cadascú té el seu àmbit de discussió. El Toni Cortés és des de l'àmbit tecnològic, jo soc des de l'àmbit més jurídic. En Toni, a més, és... Toni, si ho dic malament, m'ho dius, eh? És tècnic de seguretat de la universitat. Vale. Molt bé. I per la qual cosa és qui coneix les mesures de seguretat és qui domina sobre les mesures de seguretat. Llavors, què fem els DPDs? Els DPDs és una figura que es va inventar d'alguna manera el Reglament Europeu de Protecció de Dades, ha estat adaptada també a la Llei Orgànica de Protecció de Dades. És a qui li correspon la funció de vetllar perquè en l'àmbit de la universitat es protegeixin les dades personals. Sí, és exigible des del 25 de maig del 2018 i totes les administracions públiques han de tindre un DPD o uns DPDs, depèn de l'organització que hagi decidit aquella administració, i les empreses en determinades casuístiques, ara us ho diria de memòria, no voldria equivocar-me, però és a partir de no sé quants treballadors, 50? És que no me'n recordo els treballadors que han de tindre. Perdoneu, però bueno, això no és d'interès ara mateix. També és d'obligació que tinguin un DPD. A l'apartat final us hem posat el DPD assessora, qui decideix és l'autoritat acadèmica. Això està expressament especificat així perquè els delegats de protecció de dades, d'alguna manera, som independents de les decisions polítiques. Les decisions polítiques, el DPD és una figura molt tècnica. Ha de donar les seves opinions tant des del punt de vista tècnic tecnològic, diguéssim, com des del punt de vista jurídic pel que fa a la garantia de protecció de dades personals. Sí, bàsicament, a veure, ajudem a assentar els criteris que s'estableixen i en la normativa, i també som els que també us donem suport amb el tema dels projectes, la recerca, etcètera, etcètera. Vale? Bueno, considereu que al final el tema protecció de dades acaba a la nostra taula. No, que sí, Mireia? Sí. Apunteu-vos a aquesta adreça, que és dpd@urb.cat. Si algú l'heu fet servir o l'heu de fer servir més endavant, com que el Toni i jo no donem molt a l'abast, perquè som altres coses en la nostra vida laboral a la URB, tenim uns assessors externs que ens ajuden.
Els assessors externs que ens ajuden, rebreu, si envieu un correu electrònic a dpd@urreu.cat, ho rebem tant en Toni com jo, com els assessors externs, i en els casos que els assessors externs us responguin a aquesta consulta, rebreu un correu de gestió ocas@urreu.cat, és així, no, Toni? És el correu dels assessors externs. Molt bé. Tot i així, tingueu en compte que qualsevol cosa que se surt de lo normal passa per la nostra supervisió i tots els projectes de recerca i les guies passen per la nostra supervisió. Bueno. Molt bé, crec que ja podem avançar. Molt bé. En el camp de la... Ara entrarem en matèria. Ara ja us hem explicat tota la teoria. Hem fet unes pinzellades, no ens hem volgut passar gaire. Espero que encara estigueu connectats mentalment. I ara passem ja a la qüestió pràctica. Però, com us he dit, després d'explicar-vos una mica la teoria, la qüestió pràctica es veurà més clara. Passarem per la docència, per l'avaluació i per la defensa dels treballs de fi de màster i de fi de grau. Molt bé. Respecte a la docència, us hem explicat abans, per qualsevol tractament de dades personals hem d'estar legitimats, hem de tindre una base jurídica. Quina és la base jurídica per al tractament d'imatges en activitats docents? Doncs la legitimació, sense necessitat de consentiment, perquè ja tenim una llei que ens empara, doncs en el cas dels estudiants és la llei orgànica d'universitats i en el cas del professorat, doncs perquè té un contracte laboral o perquè té un nomenament de funcionari. Correcte. Llavors, considerem, fixeu-vos, aquesta clàusula ens permet tant la visualització, en cas de la de la docència virtual, la visualització com l'enregistrament. No? Els que vau assistir al webinar que vam fer fa cosa d'un any, recordareu que us afegim una sèrie de recomanacions. No? Llavors, algunes d'aquestes recomanacions estaven orientades no només a permetre, per exemple, l'enregistrament, sinó que, a més, que vosaltres pugueu reutilitzar aquests enregistraments en anys posteriors. D'acord? Llavors, la clàusula és essencial que es mostri al principi de la sessió, com molt bé ha fet la Tània, per exemple, en aquest cas, i ara veurem les característiques que ha de complir aquest enregistrament perquè nosaltres el puguem utilitzar. D'acord? Llavors, quan ha d'estar disponible un enregistrament? Doncs un enregistrament tal qual s'ha gravat a la classe, complint els principis que ha anomenat la Mireia, serà accessible per a aquells estudiants que participen, o els estudiants o el professorat, que formen part de l'aula. No? Els mateixos que poden haver assistit en directe en aquella sessió, doncs són els mateixos que l'han de poder veure. No? Llavors, un cas a banda seria el que comentarem després, que és utilitzar aquest enregistrament. Però, per tal de facilitar tot això, doncs us fem unes recomanacions. Llavors, primer de tot, igual que estem fent ara mateix, recomanem a tancar la imatge i la veu, o bé enfocar la càmera. Hi haurà casos en què es requereix enregistrar. Llavors, si cal enregistrar, és responsabilitat de la persona que obre la càmera tenir cura, per exemple, del seu entorn. D'acord? Si un estudiant es posa, diguem-ne, d'esquena a una paret, és una cosa. Si es posa d'esquena en un passadís o un menjador o alguna zona privada on puguin haver-hi altres persones, és responsabilitat de l'estudiant. D'acord? Llavors, mirant de minimitzar captar imatges, captar veu, enregistrar dades personals de qualsevol mena, ens facilita el poder reutilitzar aquestes gravacions posteriorment. No? Llavors, arribaríem al punt de dir, i què passa si necessitem que els estudiants obrin la càmera? Bé, si el tractament és lícit, perquè hi ha una necessitat docent, hi ha un criteri docent que ens ho demana, i això ho veurem d'aquí un moment, doncs s'ha de poder fer. I nosaltres ho enregistrarem.
I en aquell moment, en aquell any, en el curs d'aquella assignatura i per la resta dels alumnes, allò pot ser accessible. D'acord? Sempre i quan després vulguem utilitzar aquesta gravació, hauríem de fer modificacions. Ara ho veurem de seguida. Molt bé. Quan podríem gravar? Quan podríem enregistrar? Bueno, el criteri inicial és no fer-ho, si no és necessari. No? Llavors, és aquest principi de minimització que sempre estem esgrimint una miqueta en la protecció de dades. Si, en canvi, és necessari, doncs s'ha de poder gravar, exactament. No? I qui ho decideix això? Doncs queda a criteri del docent, que és qui decideix si aquella gravació és necessària doncs, per la docència, per l'avaluació. D'acord? Llavors, s'utilitzarà en aquests... utilitzarem la gravació aplicant les recomanacions que us donem. Tenim una guia disponible per la gravació. Són les mateixes guies que s'han estat proporcionant aquest darrer any per la docència virtual. D'acord? I només serà accessible als estudiants durant el termini que es requereixi per complir la finalitat d'aquesta gravació. És a dir, enregistrem a l'aula durant la classe i la posem a disposició de la resta d'estudiants doncs, perquè puguin revisionar aquella classe o per als estudiants que no hagin pogut accedir-hi en el seu moment. Quan finalitza aquesta finalitat? Doncs al final del curs, per dir-ho així. No? Quan ja no és necessària aquella gravació ja no ha d'estar disponible. No? Quan puguem utilitzar aquesta gravació? Home, si aconseguim que només aparegui la imatge i la veu del professorat, no apareguin dades dels estudiants, la podrem reutilitzar. D'acord? Llavors, si volem reutilitzar-la en el cas que apareguin dades, ens veurem obligats a editar el vídeo. Molt bé. En quant a l'avaluació, ara, en la situació actual, sembla que se n'anem a la presencialitat. D'acord? Bueno, sembla no. Anem a la presencialitat, no? Però no descartarem en cap moment que això es pugui revertir. Llavors, hem considerat interessant seguir comentant els dos aspectes, d'acord? El presencial i el virtual. Així que us comentarem els aspectes de l'avaluació amb els dos àmbits. D'acord? Mireia, vols comentar el tema de... Mai, sí. Us fèiem una puntualització al principi i comencem pel final, que és la publicació de notes. Però bé, bueno, la puntualització al principi és que el distingui entre els exàmens escrits i els exàmens orals, perquè tant en la forma presencial com virtual, perquè s'apliquen regles diferents. De fet, això no és nou de la virtualitat que hem tingut en els últims anys, sinó que això ja, aquestes normes ja estan recollides en la normativa acadèmica respecte a l'avaluació i estic segura que les coneixeu perquè fa molts anys que ja s'arrosseguen. Ja ho veurem en les diapositives posteriors del que us estic parlant. I dic que comencem pel final perquè comencem parlant de la publicació de notes. Respecte a la publicació de notes, s'han anat canviant els criteris i potser alguns aixecarà la mà o no, si no m'avanço ja dono la resposta d'entrada, que els criteris sobre la publicació de les notes és canviant. I sap greu dir-lo, però és que és així. I potser d'aquí un temps es tornen a canviar els criteris. I és que dona molt de joc a la interpretació de la llei respecte a la publicació de les notes. Per què? Perquè en la publicació de les notes poden aparèixer dades personals. Sí? Fins ara hi havia un criteri únic que era que el que no es pot fer és publicar, s'ha d'aplicar el criteri, perdoneu, que us hem explicat abans, que és de la minimització de dades, és a dir, només es poden publicar un tipus de dades o publiques noms i cognoms o publiques DNI, i això és el criteri que us hem estat donant fins ara, però les últimes interpretacions en aquesta matèria ha estat interpretar que els llistats de notes han de contenir la informació següent: els noms i cognoms de cada estudiant,
I en el cas, només en el cas que hi hagi dos o més estudiants amb el mateix nom i cognom, s'ha d'incloure la posició 4, 5, 6 i 7 del document d'identificació, el DNI, el NIU o el passaport. I la resta de caràcters, de fet, ho haureu vist en múltiples ocasions, perquè ja fa temps que s'utilitza aquest criteri, amb els asterics. Sí? En cap cas s'ha de publicar el DNI complet, perquè en aquest cas estaríem publicant DNIs, nom i cognoms i DNIs. És important això tenir-ho en compte perquè ja hi ha hagut algun expedient sancionador a alguna universitat per publicar més informació del compte, dades excessives. Sí? Bé, per què ha de ser així? S'ha considerat els últims criteris i les últimes interpretacions, s'ha considerat que era així, primer, perquè tenim una disposició addicional 21N de la Llei Orgànica A4-2007 que modifica la Llei Orgànica d'Universitat, que ens empara. En aquesta disposició addicional 21N ens explica que ens diu que en les universitats, en el cas de les qualificacions, podem publicar els noms i cognoms de tots els estudiants. I perquè us hem indicat concurrència competitiva, perquè en el cas de la universitat, a més, les matrícules d'honor s'otorguen per concurrència competitiva, no s'otorguen no s'ho poden otorgar tantes com es vulguin per requisits que es compleixin, sinó que estan limitades. I per la qual cosa, doncs, ja d'alguna manera existeix aquesta concurrència competitiva entre els mateixos estudiants. El termini de publicació de notes, això és molt important també perquè recordo ja fa molts anys que vam tindre alguna incidència en aquest sentit. Les notes provisionals només han d'estar publicades durant el termini previst en la normativa acadèmica perquè permetin la revisió de les notes. Sí? Ja sabeu que en la normativa acadèmica de la universitat està regulat el procediment de reclamació contra les notes dels estudiants. Doncs a les notes provisionals només ha d'estar publicat durant aquest termini. I les notes definitives també només ha d'estar publicat durant el termini previst en la normativa acadèmica que sigui l'imprescindible perquè els estudiants puguin conèixer la seva nota. No recordo exactament si ho regula un any exacte, però vam tenir una incidència, recordo, de notes que ja feia 10 anys que estaven publicades i que encara estaven publicades amb el DNI i el cognom i el tot. Evidentment, allò era una incidència, se va tractar com a incidència, se va despenjar i se van aplicar les mesures correctores. Allò no es pot fer. Sí. Llavors, aquí, per exemple, com ja sabeu, sempre intentem automatitzar i ajudar-vos al màxim possible en totes aquestes coses. Quan dic intentem, dic la URB en general. En aquest cas, els companys de l'SRE també, avui mateix teníem una reunió, estan intentant trobar una manera de facilitar aquesta publicació i després limitar aquesta publicació en el temps de forma automàtica, d'acord? Llavors, sempre que sigui possible. D'altra banda, què és el que es fa? Doncs es sol publicar un document no editable, un PDF, es sol publicar un PDF amb les notes i es publica dintre de l'espai de l'aula i quan aquella aula queda, entre cometes, tancada, ja no s'hi podrà accedir, però recordeu que els alumnes tenen accés a les aules del Moodle durant un període, si no m'equivoco, de 2 anys. Llavors, si fem aquesta publicació de forma manual, hauríem de tenir en compte que al final del període acadèmic hauríem de treure aquella publicació de notes perquè ja no és necessària més enllà del període de reclamacions, per exemple, per temes de matrícules d'honor, que seria, creiem, l'únic supòsit que ha de permetre a uns alumnes conèixer les notes dels altres. Dic bé, oi, Mireia? Bé. Després, el tema dels exàmens aquests prescrit, no? I aquí estem combinant una miqueta tant el tema de presencial com el virtual, no? Llavors, aquests exàmens prescrit ens hi vam trobar molt en el període en què ho fèiem tot virtual. Si demanem
el DNI, si podem visionar, etcètera, etcètera. Llavors, què passava? Doncs en un moment determinat, igual que quan estan els alumnes a l'aula, si podem demanar el DNI, això és un fet molt, molt privat, perquè només el mostra a l'alumne, el professor, i ja està. Quan ens trobem en una aula on hi ha múltiples persones visionant, etcètera, què és el que podem demanar? Podem demanar el DNI, evidentment, hem de poder, és lícit que els demanem una dada identificativa per poder verificar que és la persona. Què necessitem amb això? Doncs el mínim de dades possibles. En aquest cas, hem ficat un exemple, així, amb més o menys... diguem-ne, bon criteri, no? Bueno, hem mirat de deixar visibles només els noms i els cognoms i la imatge, que creiem que és allò que necessita el docent per acreditar que la persona que hi ha a l'altra banda de la càmera és realment qui diu ser. I per què fem això de tapar el DNI si el docent ja ho sap? Bé, doncs estem suposant que això ho ha de poder mostrar l'alumne amb la càmera oberta en el moment de la classe i que els altres ho poden veure. Llavors, estem minimitzant les dades que són imprescindibles, en aquest cas, el nom i cognom i la imatge per poder verificar què és aquella persona. D'acord? Llavors, no necessitem el consentiment de l'alumne per demanar-li aquestes dades i per captar-les, per dir-ho d'alguna manera. D'acord? Estem legitimats per la LOU. Bé, llavors, una altra cosa que és important en els exàmens per escrit és que podem visionar. Visionar i enregistrar són coses totalment diferents, sobretot en quant a protecció de dades. D'acord? Nosaltres estem legitimats a visionar perquè hem de verificar que aquella persona està fent l'examen amb els criteris que hem establert. No? Però això no ens dona el dret a gravar-ho, vale? A enregistrar-ho. Llavors, sí que hem de fer és informar-los de què estem visualitzant a través de la càmera com està fent l'examen, d'acord? Llavors, què és el que faríem? Doncs inclouríem al principi, no? O a través del Moodle, inclouríem aquesta clàusula en què estem informant. És el tractament de visionat de la prova escrita feta a distància, d'acord? Llavors hauríem d'incloure això i així ja estem complint amb allò que se'ns exigeix normativament. Com faríem el tema d'exàmens orals? Si us fixeu, els exàmens orals és similar, no? Però aquí hem de verificar, igual que abans, la identitat de l'estudiant, però a més pot ser que haguem de garantir el dret dels estudiants a la revisió. D'acord? Sí. Ho segueixo en aquest punt, jo no, mateixa. No. Ah. Perdona, sí. Ja està. Bueno, si pots continuar tu, cap problema. Continua, sisplau. Vinga, doncs continuo. Us deia el Toni doncs, que es pot captar les imatges per demanar-los la identificació. Igual que ho faríem en el presencial, és que hem de traslladar una mica a vegades... Allò que fèiem en presencial, doncs, se duplica en el virtual. No inventem. Ara no anem a inventar la roda. Ara bé, hi ha determinats casos en què es permet la gravació. Està establert en la normativa acadèmica. I ja fa temps, el que us he comentat abans, ja fa temps que existeix aquests criteris i aquesta regulació. Es pot gravar els exàmens orals per garantir el dret a la revisió, només en els casos és que hi hagi un sol docent i la nota de l'examen sigui igual o superior al 40% del total de l'assignatura. La gravació ha de ser íntegra, el lloc i el termini de conservació ha d'estar, com us hem dit en el principi, s'han d'utilitzar les eines corporatives de la universitat i s'ha de guardar fins al curs acadèmic següent. Això està regulat en la normativa acadèmica. Cal informar, com us ha comentat en Toni, sobre la privadesa i el caràcter obligatori de la prova. És la clàusula que us ha ensenyat el Toni anteriorment. I s'ha de recordar a l'estudiant que vigili amb l'enfoc de la càmera i avisar-lo de que, si, que és responsabilitat seva, això que us ha explicat el Toni abans també, que és responsabilitat seva, que si hi apareix algú altre, és
una qüestió incidental i, a més, que no se'n fa responsable a la universitat. Sí? Bé, aquesta és la clàusula... Ai, perdoneu, us he dit que havia passat anteriorment, però no. Aquesta és la clàusula informativa en el cas d'exàmens orals quan s'hagi de gravar perquè es dona aquesta circumstància. Hi hagi un sol docent avaluant-la i valgui el 40% com a mínim de la nota. Sí? Toni, ara no sé si estàs parlant perquè tens la mascareta. Sí, perdona. No parlava, però si vols ja puc continuar. Un cas molt similar és el de la defensa dels treballs de final de grau i final de màster a distància, d'acord? Quina és la finalitat de la visualització? Doncs verificar l'identitat de l'estudiant, no? I garantir el dret de ser avaluat. En aquest cas, fixeu-vos que en aquest tipus de defenses sempre hi ha un tribunal i, per tant, sempre hi haurà més d'un docent. No? No hauríem d'arribar mai al cas de requerir l'enregistrament de la sessió. D'acord? Llavors, què faríem? Captaríem imatge i no enregistraríem i estem legitimats a fer-ho. Els estudiants no es poden negar a ser visionats en aquesta defensa del treball. D'acord? I igual que abans, podem demanar que l'estudiant ens ensenyi el document identificatiu. Aquí em fiquen la mateixa imatge i si us fixeu queda una mica borrós i tal, perquè volia significar els problemes que ben segur heu tingut tots de ostres, que m'ho ensenyen, no es veu, la càmera és dolenta, etcètera, etcètera. Bé, aquí hem de fer el que podem amb el que podem, amb el que tenim o amb el que tenen els estudiants. Només era per significar algú que és real i que sabem què passa. Vale? Ja ho veuràs. Sí, perdona, Toni, t'interrompo perquè ara m'han recordat d'una consulta que vam tindre respecte als treballs de fi de grau i fi de màster. Un estudiant, no recordo un estudiant, un professor, no, perdoneu, ens va preguntar, i jo me puc autogravar en la defensa del treball de fi de grau o fi de màster? Sí, clar, no hi ha cap problema sempre i quan només aparegui la teva imatge, sinó hauràs de recollir el consentiment de les altres persones. Sí? I sempre, i a més en el benentès que aquell enregistrament només és per a l'ús domèstic. No, exacte, no, que no publiqués ni res altres. Sense consentiment. Uh-huh. Exacte. Vale. Bé, aquí tindríem el model de clàusula informativa de la defensa dels treballs de fi de grau i fi de màster, no? En el cas de que sigui a distància, eh? Molt bé. Llavors, bé, em sembla que aquí entraves tu, Mireia, i ho acabes de rematar. Sí. Abans d'entrar, tenim una consulta de la Mireia Valverde Aparicio, en el qual ens diu que hi ha alguns processos d'acreditació de graus que han començat a demanar evidències dels treballs orals. Ah, dels treballs orals, dels TFGs i TFMs. El normal és que hi hagi un professor, però el treball valgui més del 40%. En aquest cas, doncs, no podrien gravar aquestes presentacions. Clar, la normativa acadèmica ara, actualment, només regula... Ah, orals d'una assignatura. La normativa actualment només regula que, regula que només es pot gravar en els casos que valgui més, igual o superior al 40% i en els casos que hi hagi un sol docent. Toni, has deixat de compartir, no sé si és expressament. I en els casos que hi hagi un sol docent avaluant l'assignatura. Si s'han de fer modificacions, ja ho veieu que això són criteris que són canviables. Si s'han de fer modificacions perquè us ho demanen des de ACU, suposo, sí, processos d'acreditació són ACU, doncs hauríeu de fer a comunicar, si voleu, als DPDs, però sobretot a gestió acadèmica, que és qui ha de modificar la normativa. Nosaltres no veiem cap problema, sempre i quan es regulin la normativa acadèmica i farem la revisió oportuna. Si de cas feu conèixer o feu saber, no sé si al caminat de programació i qualitat, potser. Bé,
No sé si t'ha respost, Mireia. T'he deixat una mica així. Bé, anem finalitzant. Em sembla que aquesta ja és la penúltima o l'última diapositiva. Que us fèiem alguns advertiments que ja us hem anat explicant fins ara. Són mesures de seguretat respecte a la docència i avaluació a distància i també en presencial, eh? Ho podem aplicar. Insistir en el que us deia el Toni anteriorment. Cal vigilar el lloc de visió de la càmera. Si hi ha terceres persones, és responsabilitat de l'estudiant, no de la universitat, però cal avisar-lo. I cal potser tenir en compte que si veiem que hi ha algú darrere, fer-li un avís a l'estudiant. Ves en compte amb la càmera, perquè hi ha algú de darrere i hi ha altres persones, per tant, altres dades personals que no pas les teves. D'acord. Un tema bastant... Vols tema seguir de tu del proctoring? Sí, el tema sí. De les eines de proctoring. Les eines de proctoring són aquelles eines que permeten donar certa fiabilitat de que la persona que hi ha a l'altra banda és qui deu ser i que no està copiant, no està fent altres coses, que només hi ha una persona i tal. Són un seguit d'eines que van des de la identificació biomètrica fins al control dels processos que s'estan executant en aquell moment en l'equip de treball de la persona, no? Llavors, són eines molt invasives i d'això se va parlar molt, sobretot aquest darrer any, però la resposta que tenim fins al moment és que no hi ha una legislació, no hi ha una base jurídica que ens permeti utilitzar aquest tipus d'eines, a no ser que prèviament demanéssim el consentiment de tots els afectats, de tots els alumnes. Llavors, com funciona això? Sempre que hi ha un mètode, en aquest cas per avaluar a l'alumne que sigui menys invasiu, sempre s'ha d'utilitzar aquell mètode, com que el fet, la possibilitat de la docència presencial no s'ha acabat d'eliminar, doncs sempre hem d'anar en aquesta docència presencial. Sí, aquesta docència, aquesta avaluació es pot fer de forma virtual a través d'eines més clàssiques com el Teams, etcètera, etcètera, s'hauria d'utilitzar aquesta, d'acord? El tema del proctoring és molt controvers i, com diem, no està regulat, així que aquest és un dels motius principals pel qual les universitats, la majoria d'universitats, no hi han entrat. Un cas a banda i excepcional són aquelles universitats que des de sempre han tingut una activitat 100% online i que basen la seva docència i la seva avaluació en la no presencialitat. Però això és el seu cas. Nosaltres som una universitat presencial i la nostra norma és diferent en aquest sentit. D'acord? Bueno, altres coses que val la pena comentar. Doncs és l'estudiant qui escull el dispositiu, això que posem aquí. No podem exigir-li que tingui dues càmeres, és a dir, escolta, posa't a fer l'examen amb la webcam del portàtil o el que sigui i, a més, m'actives la càmera del mòbil perquè jo vegi des de dos angles el que estàs fent, no estàs fent. Això no ho podem demanar, d'acord? Perquè es considera excessiu. Una sola càmera és el necessari, val? Dues càmeres seria excessiu. D'acord. Després, el deure de confidencialitat. Bé, jo crec que això ja s'esdevé de tot del que hem comentat. Hem de donar certes garanties en aquesta conservació de dades i de fitxers als dispositius. D'acord? No podem fer un enregistrament on apareguin alumnes o dades personals, etcètera, etcètera, i després no tenir cura del lloc on van a parar. Per exemple, sí que és veritat que amb el Moodle, quan feu vosaltres una docència online, tot això s'automatitza i es posa disponible, no? Però el fet de descarregar-ho, de moure-ho d'un lloc a l'altre, de no complir els principis bàsics de seguretat, això hem d'anar amb molt de compte, perquè són dades confidencials, al cap i la fi.
D'acord? I sempre utilitzar els canals oficials i les eines que la URB posa a disposició, perquè són aquestes les eines que contractualment ens asseguren que el tractament no només és correcte, no? Sinó que contractualment estem coberts. És a dir, nosaltres podríem utilitzar una eina que té totes les mesures de seguretat, etcètera, etcètera, que es requereixen, però no tenim un contracte específic. Llavors, no tenim una cobertura legal amb aquesta empresa que ens proporcionaria aquests serveis. Llavors, sempre les eines que proporciona la URB tenen aquesta cobertura legal en base al contracte que s'estableix. Toni, sí. Tenim diverses consultes. Sí. La Marta ens consulta si les llistes d'estudiants que pengem a la web de la facultat, per exemple, les pràctiques, han de ser amb DNI o amb nom i cognoms. Per començar, només una de les dades. DNI o noms i cognoms. Ara bé, la pregunta del millón, perquè ho ignoro. És de concurrència competitiva? És a dir, hi ha competició entre els estudiants per qui obté la primera plaça de les pràctiques o no hi ha concurrència competitiva? Si no hi ha concurrència competitiva, no seria necessari publicar-ho a un llistat i penjar-ho a la web de la facultat. A veure, el llistat... A la web de la facultat. És que ara estic analitzant el que està explicant la Marta. Sí. En aquest llistat hi haurien de tenir accés els mateixos alumnes de l'assignatura. És a dir, més enllà de l'àmbit de l'assignatura, no haurien de transcendir a aquestes dades. D'acord? Llavors, dintre de l'àmbit de l'assignatura i per la concurrència competitiva aquesta, el que sí que fem és publicar les notes de l'aula dintre de l'aula. D'acord? I així els alumnes poden veure els resultats dels altres alumnes i en cas de que algú vulgui fer una reclamació de que per què li han donat la matrícula d'honor a aquesta persona en lloc de donar-me-la a mi, que tinc millors notes, doncs poden exercir el seu dret. No? Però això de penjar-ho a la web de la facultat, si és dintre l'àmbit de l'assignatura, seria correcte. Toni, perdona, a la web de la facultat no. El model, que perdona, és que jo no veig el xat, perquè si no us trec la presentació. Vale, d'acord. Toni, a la web de la facultat no es pot penjar. La web de la facultat, a més, és indexable per als Googles i llavors és quan tenim els problemes que contínuament hem de treure llistats que no han d'estar penjats. A la web de la facultat no es poden punxar, s'han d'utilitzar el model. A la web de la facultat pot tindre accés qualsevol persona del món i per la qual cosa no està restringit a el que deia el Toni justament, no està restringit a les persones que poden, als estudiants de l'assignatura. És a dir, aquest llistat només pot accedir, ha de ser d'accés restringit a les persones de l'assignatura. Exacte, i a més hem de parar a compte que quan deix de ser necessari accedir a aquella informació per part dels alumnes, hauríem de deixar de publicar-la. Exacte. I a més, la Marta... Per acabar amb la Marta, ens segueix dient si volem utilitzar la imatge d'un estudiant, bé, això és una altra, són gestes de curs, no d'assignatura, ens diu... Diu, no estic preguntant res de notes. I sí, a la web de la facultat, grup de pràctiques de curs. Sí, doncs a la web de la facultat no podeu, perquè és d'accés, això que us hem dit, d'accés per al món mundial, diguéssim, perdoneu que ho digui així. Però ha de ser restringit només als estudiants, d'acord? Seguim amb les consultes. Ens havíem quedat amb la Marta. La segona pregunta de la Marta. Per complir amb el tema de notes, el vostre consell és que a l'acabar el curs, juliol, per exemple, traiem totes les notes del Moodle. Efectivament, és el recomanable, perquè per complir amb la limitació, amb el principi de limitació i conservació de les dades que us hem explicat al principi, quan us hem explicat la normativa en caràcter general. Toni, segueixo amb les consultes. Si vols puntualitzar alguna cosa, m'interromps. Sí, sí, tu segueix. Sí? Mira, en Jordi ens diu, podríeu clarificar com aplica la normativa de publicació de notes a Moodle via la publicació de notes via un document editat manualment a Moodle?
tothom de l'aula pot veure tot el document, o bé usant la graella de qualificacions que disposa cada aula virtual. Cadascú només veu les seves notes des del punt de vista de l'estudiant. És interessant aquesta pregunta perquè tot just hi hem estat treballant. Sí. Llavors, a veure, el tema de la concurrència competitiva ens diu, i la LOU ho deixa molt clar això, no? Si no, Mireia, si dic alguna bajanada, me corregeixes, no? Els alumnes han de poder accedir a les notes dels altres alumnes per tal de poder reclamar, si és necessari, el tema de les matrícules d'honor. Vale? Tot va relacionat per això. Llavors, per garantir aquest dret, els alumnes han de poder veure aquestes notes. Com les publiquem? Doncs actualment la graella de qualificacions només mostra la nota a l'alumne. L'SRE està treballant per veure si pot fer que en el període final de l'assignatura i només en el període que és imprescindible, poder fer públic, per dir-ho així, a la resta dels alumnes, la graella de qualificacions, en el cas que el docent l'estigui utilitzant. D'acord? Llavors, durant un període, els alumnes podrien veure les notes dels altres alumnes i poder exercir el seu dret si així ho requereixen. D'altra banda, si nosaltres no estem utilitzant aquest mecanisme, el que hauríem de fer és publicar un document no editable, com un PDF, amb el respecte d'això de no editable, no? Publicar un document que on apareguin les notes finals o les notes de les pràctiques, aquella informació que sigui necessària per poder exercir el dret de qualsevol alumne, i un cop finalitzat el període que el fa necessari, treure'l de la publicació. Perquè, com hem comentat abans, recordeu que durant 2 anys aquella assignatura queda disponible als alumnes i podrien accedir-hi posteriorment. Em sembla que amb això queda resposta. Perfecte. Bueno, jo no tinc res més a afegir, volia dir. Perfecte. La Marta ens fa una altra pregunta. Si volem utilitzar la imatge d'un estudiant, quin model de consentiment hem de fer servir i qui i on s'ha de guardar? No acabo d'entendre en utilitzar la imatge d'un estudiant per quina finalitat. És a dir, primer que ens hem de plantejar és per quina finalitat i si estic legitimat a la plana web. Sí, doncs aquí tens, Marta, aquí la Marta afegeix, Toni, perdona, que no veus el xat, ens contesta a la plana web, utilitzar la imatge d'un estudiant a la plana web. Doncs aquí has de... Aquí has d'aplicar els criteris generals que ho hem explicat abans de la normativa. No tenim una legitimació perquè no estem legitimats per la llei orgànica d'universitats ni que per norma per utilitzar aquesta imatge d'aquest estudiant. En aquest cas, hauries d'aplicar el criteri general de la llei orgànica 82, també del dret a la imatge, a l'honor i no sé què, i demanar-li el consentiment. Aquest consentiment ens ho hauries de comunicar a l'adreça de DPDs i te facilitaríem un model. No existeix ara mateix que jo tingui coneixement un model. No, oi, Toni, no tenim un model en d'aquestes, perquè no és habitual aquesta pregunta. Per això concretament no. Tenim no. Altres temes de fotos d'actes i coses d'aquestes, però això concretament no. D'acord. Llavors, en aquest cas, ens hauríeu de fer arribar un correu electrònic a dpd@urb.cat. Ens expliqueu el motiu i la finalitat, perquè també l'hem d'avaluar. Per això t'he preguntat al principi per què. Jo suposo que és per publicitat, no? de les activitats que feu a la vostra facultat. Ens heu d'especificar per què i... Molt bé, la Marta contesta que sí, que és per això, d'acord. Ens heu d'especificar per què i nosaltres us facilitaríem un model. Actualment, Mireia, els models no estan penjats, els models de consentiment, perquè habitualment no s'ha de demanar el consentiment. El que us dèiem abans, amb caràcter general, la universitat està legitimada per fer els tractaments que li corresponen fer. Tractaments de dades personals, per què?
per, en les finalitats educatives, en les finalitats d'investigació, bueno, té un punt i a part en la investigació que si demanes a participants li has de demanar consentiment. Però tenim legitimació per fer les matrícules, tenim legitimació per fer per la docència, per les avaluacions, per les qualificacions, per les pràctiques, per tractar totes aquestes dades personals que són per la finalitat educativa. Sí? Llavors, el consentiment només són casos específics. Consentiment en el cas que ha comentat la Marta per publicar una imatge d'un estudiant treballant a la pàgina web, doncs sí, li has de fer un consentiment específic. Un consentiment per participar en un projecte de recerca, de moment s'ha de demanar el consentiment per participar. I llavors no hi ha, no tenim, tenim alguns models, però així en caràcter general no tenim models. Hauríem de veure cas per cas. Tenim un model, per exemple, de consentiment per model de consentiment informat en els casos de participació en projectes de recerca. Aquest sí, perquè és molt habitual. La Gemma ens pregunta, les clàusules que heu mostrat per ensenyar als alumnes abans d'exàmens virtuals estan disponibles a on? A Moodle. Oi, Tània? En principi estan a Moodle. Sí, a veure, hem mostrat diversos tipus de clàusules, les que són prèvies a fer classe virtual, etcètera, etcètera, estan al Moodle. Jo crec que totes estan al Moodle per un o altre supòsit. Si no, com hem comentat, les tindreu totes indexades, per dir-ho així, a la intranet en quan puguem finalitzar els continguts. Val. D'acord, llavors, si voleu... No... Perdó, no estic molt al cas de Toni, tot el xat, que... Sí, si voleu passem per puntetes a les que jo crec que ja estan respostes a totes les explicacions que hem fet, però hem rebut tres consultes. Toni, que tu les tenies més a mà. Sí, les tinc a mà, sí. Rosa, si tens la càmera encesa, activada. Bé, a veure, doncs la primera pregunta que ens havien fet arribar, bueno, no sé si a priori, fins quin punt es poden utilitzar els vídeos gravats de les classes virtuals del curs passat? No? Això és molt comú, val? Són diapositives comentades pel docent, però apareixen... En aquest cas, ens concreten les inicials dels alumnes. Aquest docent que ens ha fet la pregunta va per a compte de que no apareguessin les fotos, no apareguessin càmeres obertes ni micros oberts. Llavors, l'únic dubte que té és, com que apareixen les inicials, puc gravar-ho, no puc gravar-ho? Bé, doncs tal com vam dir en el webinari passat, i suposo que va seguir aquestes recomanacions i també les hem fet ara, com que no apareixen ni la imatge, ni la veu, ni els noms, ni els NIF dels alumnes, no hi ha problema. És a dir, només les inicials no són prou identificatives per impedir reutilitzar aquestes gravacions. D'acord? Si aparegués en un moment determinat, ara imaginem nosaltres que volem publicar, entenc que la Tània ha dit que es publicaria en el YouTube, i volem publicar, però resulta que volem eliminar les dades identificatives de certes persones que apareguin en aquest vídeo. Doncs hauríem d'editar-lo. D'acord? Llavors hi ha diferents eines i des de retallar el tros de vídeo que apareixen les dades que no volem a superposar imatges en el vídeo, etc. D'acord? Llavors, editant el vídeo i evitant que apareguin les dades identificatives, llavors ja no hi ha cap mena d'inconvenient. D'acord? Llavors, si no hi ha problema, segueixo amb això. Sí. Hi havia un altre dubte, diu, el meu dubte té a veure amb els materials utilitzats a classe, com amb les dades dels alumnes que pot utilitzar. Per exemple, quan penja un llistat amb qualificacions o fa un llistat d'estudiants, d'assignatures en diversos professors. Llavors, a veure, com ja han comentat, dintre d'un mateix grup, bueno, un estudiant pot veure les notes o les dades de la resta dels estudiants. Això és com entrar a l'aula virtual del model. No? Tots els usuaris, tots els estudiants tenen visibilitat de la resta
d'estudiants. Si és la mateixa assignatura impartida per diversos professors o són els mateixos grups, hi ha un professor de matí, un de tarda, etc etc, no hauria d'haver-hi problemes. On estan els límits? Els límits estan en jo no podré accedir a les dades de persones d'una assignatura a la qual jo no hi participo, no hi soc matriculat. D'acord? És com una frontera, no és un dels meus grups, per tant, no hauria d'accedir a aquelles dades. Després, una altra pregunta que també ha sorgit. Diu, quan publico les qualificacions, diu, ho puc fer amb un llistat on aparegui el DNI? A veure, la normativa diu, per exemple, si nosaltres publiquéssim el nom i el DNI, ens podria caure una denúncia. Per què? Perquè són dades excessives. Llavors, hem de minimitzar les dades. La publicació del DNI sí que és veritat que és legal, però el criteri de la URB és fer la publicació amb el nom. Entre altres motius, doncs perquè ja sabeu que el DNI és l'identificador de l'usuari aquí a la URB. Llavors, creiem que, tot i ser correcte, el més raonable és utilitzar, fer les publicacions amb el nom i cognoms. I si us fixeu, la normativa, i si no, de vegades nosaltres, des de la nostra posició de PDS, demanem rectificacions o suggerim rectificacions a les normatives, demanem que sigui així, d'acord? Que només es publiqui amb el nom i cognoms. D'acord. Llavors, jo crec que, Mireia, ja estem perquè ja estem. Tenia un afegit per al tema de la concurrència competitiva i em sembla que ja l'hem comentat. Sí, jo crec que ja està. Sí. Hi ha una última pregunta i crec que ja deu ser l'última, perquè ja hem arribat al final. La Gemma ens pregunta si els alumnes ens escriuen des dels seus mails personals, hi hauria problema en utilitzar aquests mails personals en cas d'alumnes que han acabat i volem contactar? Interessant la pregunta. Amb caràcter general, si rebem un mail d'un alumne mentre és estudiant, és a dir, un mail des d'una adreça personal d'un estudiant, li hem de dir, si us plau, que utilitzi l'adreça institucional, perquè l'adreça institucional és la que ens permet i nosaltres podem tenir garantia de que aquella persona és la que és. És a dir, això ara ja estic barrejant no només dades personals, sinó política d'assignatura de la universitat. Política d'identificació i d'assignatura de la universitat. Atès que per a l'accés al correu electrònic hi ha algun micro obert, eh? No sé qui és, però més va sonar. I llavors m'he despisto, perdoneu. Era jo, perdona. Toni, això també coneixes tu sobradament com a certificació digital. Si m'equivoco, m'ho dius, porfa. El correu electrònic, quan donem un correu electrònic tant a un PTI, un PAS, com a un estudiant, se li dona un usuari i una contrasenya. Aquest usuari i contrasenya és suficient per la universitat per acreditar la identificació d'aquella persona. Això ens permet saber i això ens obliga d'alguna manera a utilitzar en els nostres correus professionals i en els nostres correus administratius amb els estudiants a utilitzar tant ells com nosaltres l'adreça de correu electrònic institucional per això, perquè d'alguna manera és la garantia de que aquella persona és qui diu que és. Sí? Si us escriu un mail, però tu preguntes una altra cosa, Gemma, si tu ja tens aquesta adreça personal, si ara, després d'un cop acabat el curs, la podries utilitzar per contactar. En aquest cas, te diria, t'has de redirigir també a l'alumni, perquè això serveix a l'alumni, perquè s'adonin del alumni i poder-se contactar amb ells amb l'adreça correu electrònic d'alumni. Caràcter general. No vol donar-se d'alta a l'alumni perquè no és una qüestió automàtica, sinó que és potestativa per l'estudiant donar-se d'alta a l'alumni, encara que crec que la majoria ho són. No vol donar-se d'alta a l'alumni o no està d'alta a l'alumni, etcètera, etcètera, o necessites contacte amb ell, li has de demanar permís, li has de demanar el consentiment. Abans de qualsevol comunicació, encara que sembli absurd, abans de comunicar-te amb ell, t'has de comunicar per dir-li si te dona el consentiment per utilitzar aquest correu electrònic personal i guardar-te aquest correu electrònic personal en què te dona el consentiment. Exacte. I
reubicar-ho cap a l'UMNI o cap a l'adreça institucional, sí, en la mesura venim possible. A dir que pensem que, és a dir, no hi ha un tractament que t'empara per fer aquest enviament d'informació en aquest exalumne, no hi hauria un tractament que t'empara. Llavors, què és el que necessites? O bé, utilitzar un dels mètodes, diguem-ne, institucionals, les eines corporatives, com en aquest cas seria l'UMNI, com bé deia Mireia, o bé haver demanat o demanar-li el consentiment per poder fer, per exemple, aquest enviament d'informació. Llavors, abans, per exemple, sí que és veritat que, bueno, abans, i no fa tant de temps, ens trobàvem molts casos, perquè els DPDs anem buscant, anem buscant a veure tractaments incorrectes o accions que no haurien de fer-se d'aquesta manera, etcètera, etcètera. No? Doncs sí que vam detectar molts enviaments d'informació a exalumnes sense disposar del consentiment d'aquests. No? Doncs això ho hem d'evitar, és a dir, o bé tenim el consentiment o bé no ho podem fer. I si no ho podem fer, què és el que sí que podem fer? I és una mica paradoxal, eh? Li podem enviar un correu per demanar-li el consentiment per enviar-li informació. Això sí que ho podem fer, no? Però no podem enviar-li directament la informació si no tenim el seu consentiment. De tota manera, si voleu fer això, la nostra recomanació és canalitzar-ho a través de l'UMNI i, si no, doncs parlar amb nosaltres per veure si hem de construir un tractament per si el que voleu fer no ho tenim emparat en un dels altres tractaments, d'acord? Doncs construiríem un tractament i us donaríem les clàusules necessàries i us ajudaríem a establir el procediment que requeriu per fer aquesta petició de consentiment i gestionar-ho. Hi ha una altra pregunta del Jordi que diu: i els estudiants del servei lingüístic que només són estudiants del servei lingüístic apareixen al campus virtual Moodle amb el seu email personal. Hi ha algun problema legalment? No, no hi ha cap problema, tot i que jo no en tenia coneixement i potser ens ho estudiarem, Jordi. Sí? No ha d'haver cap problema, sempre i quan només l'utilitzis per les finalitats educatives pròpies de l'assignatura o del curs que s'hagin matriculat. El mateix, però tot i així ens ho estudiem. Si en el moment de fer la matrícula ell està acceptant, perquè tenim una clàusula, està acceptant que li enviareu informació un cop finalitzat aquest curs, doncs ho podreu fer. Però això és el consentiment en si. Si heu sigut previsors i en el moment en què ell es matricula li presenteu aquest xec, que no ha de ser en cap cas obligatori, d'acord? Doncs ho podreu utilitzar. Si no ho heu fet, doncs us podeu posar en contacte amb ell per demanar-li consentiment per fer-ho. Igual que abans, abans d'iniciar accions d'aquestes així, doncs ho consulteu amb nosaltres, estudiem el cas i veiem si és possible i en quines condicions i us facilitem la clàusula. Doncs em sembla que hem acabat. Si teniu qualsevol dubte, ja us ho hem dit, teniu una adreça de correu electrònic dpd@urb.cat. Pot ser que rebeu resposta, ja us ho hem dit abans, d'una adreça genèrica que és ocas@urb.cat, que són la gent que ens dona suport. Teniu més informació a la seu electrònica, a un apartat, però hi ha informació una mica general i aviat, esperem, tindrem un apartat a la intranet. I estarà a l'intranet perquè són guies i instruccions pròpies de la universitat, que només són accessibles per PTI, PAS i estudiants. I són les guies que ja fa uns anys que estem emetent sobre temes concrets, per exemple, les guies sobre projectes de recerca per a investigadors, la guia de publicació de notes, i ara no me'n recordo les guies, però hem anat generant guies i instruccions i les penjarem a l'apartat d'intranet i us informarem degudament, ja veurem per quins canals, però us n'informarem. Doncs res més. Molt bé. Agrair-vos l'assistència, esperem que hagi sigut d'utilitat i si teniu dubtes o consultes, doncs ja teniu les nostres dades. Gràcies. Adéu. Vinga, moltes gràcies. Adéu.